Benvinguts a la segona conferència d'aquest cicle de primavera. Ell és en Francesc Juglà, és professor d'institut, biòleg, no? No, professor no. Però ja no. No, Never. no soc professor. Molt bé. No és professor d'institut. Biòleg sí. Biòleg sí. Participat en la versió catalana d'un parell de guies de natura, sí? Sí, tinc un parell de guies fetes i un llibre dels ocells del món. Doncs molt bé. Amb aquestes credencials i algunes més que jo no en sé, doncs em presentarà. Tenim la sort que estigui interessat en vincular, o sigui, en esbrinar la nostra història a través de la zoonímia i d'altres, i no fins i tot també de plantes, etc. Francesc, és tot teu. Tenim una hora i quart, i després pregs i preguntes. Perfecte, gràcies. Molt bé, doncs a veure. Us començo. Així molt ràpidament us diré com hem arribat amb això. Això, jo soc zoòleg i sempre m'he dedicat a temes científics. I parlant amb en Jordi Virbeny un dia per un altre tema, doncs li vaig comentar sobre si havíem fet investigació sobre proves físiques que estiguin en museus o que es poguessin relacionar amb Catalunya. Em va explicar quina és la realitat del finançament que tenim, que no és el que s'explica. I bé, bàsicament, que tota la investigació que fem és estones lliures i per amor a l'art. I llavors em va animar a estudiar un nom d'ocell, perquè ell havia vist que a Equador, a l'oriol, a un ocell li diuen oriol, i nosaltres aquí també. I li va sobtar i a partir d'aquí ve tot el que segueix. Llavors, a veure, primer farem un repàs d'uns quants noms. Un nom és una selecció, n'hi ha molts més, no podria explicar més, però bé, farem una selecció ràpida d'uns quants que són molt evidents, que són noms exactament iguals a Amèrica i aquí. Un ocell igual o molt semblant li ha posat un nom d'ocell català. I aquests noms generalment són molt diferents en castellà. Això és el primer grup, que els passarem sense comentar perquè no tenim temps. Llavors, tot el que no comentem avui ho podeu trobar amb referències i més explicat en els articles que hi ha corresponents en la pàgina de l'Institut Nova Història o conferències prèvies on he anat explicant tot això. Després d'aquest grup farem un altre grup d'animals amb un nom òbviament català però que no és exacte o que no pertany a cap animal que tenim aquí o que són una mica modificats. Això hi haurà dos apartats. I finalment sí que explicarem tres noms, dos o tres. Els dos últims seran per posar a prova la hipòtesi de l'Institut Nova Història, segons la qual l'empresa americana de descoberta i conquesta d'Amèrica és catalana. Si la hipòtesi és correcta, veurem si ens quadra o no ens quadra. I això, la posarem a prova de dues maneres diferents. I a veure què surt. Faré una part llegida per anar de pressa. Bé, a veure, doncs seguir i ja ens farem. Bé, en realitat el que estem fent és això. I el que em va animar a fer en Jordi és a investigar la història des d'un punt de vista pluridisciplinari. No limitar-se a arxius documentals històrics pròpiament dits, sinó abordar-ho des de totes les branques del coneixement i a veure si el que trobes et quadra amb una història o et quadra amb una altra. En el meu cas m'he dedicat a això. Com que sé d'animals, investigo la zoonímia. Vaig pensar que si tenia raó en Virbeny i altres investigadors que defensen la hipòtesi aquesta de la catalanitat de la descoberta, doncs havia de quedar algun rastre en el llenguatge, en els noms. I això és el que vaig començar a fer. Bé, això mateix s'ha fet amb altres camps del coneixement. S'ha fet estudiant la moneda, les unitats de mesura, l'arquitectura, la nàutica, festes i tradicions culturals, i en el meu cas la llengua. I tots arribem a les mateixes conclusions, però vaja, ara ens centrarem en el meu cas. Començarem fent un petit salt, no a Amèrica, sinó a l'illa de Malta, aquí al Mediterrani, l'arxipèlag de Malta. En Pere Alsina ja va anar-hi de vacances i va comprar una guia d'ocells i va veure que el 17% dels ocells maltesos tenien noms catalans, o
probablement catalans, dels quals considerava positivament català el 9%. Bé, jo vaig seguir l'exemple aquest i ho vaig estendre a altres grups de malta mateix, sobretot de peixos, que teníem una llista de 229 espècies, i també vaig trobar que el 15% tenien noms probablement catalans i el 10% positivament o molt probablement catalans. Són pràcticament els mateixos percentatges que va trobar ell amb els ocells. Molt bé. Això sorprèn que no ens ho hagin explicat fins ara, però el fet en si no sorprèn si tenim en compte que aquest petit arxipèlag fou dominat per catalans des del 1282 fins al 1530 i encara fins al 1798 va ser governada per l'Orde de Sant Joan de Jerusalem, de la qual bona part dels mestres eren catalans. Doncs molt bé, això mateix, aquest fet que a Malta s'explica d'aquesta manera per la nostra presència, si ho trobéssim en una altra part del món també ens estaria donant alguna informació, no? Estaríem en un cas similar, una relació intensa amb Catalunya. Bé, doncs ara farem aquesta revisió de noms i el que us deia. Començarem pels que tenen el nom exacte, encara avui en dia, en català, tant a Amèrica com aquí. Aquest seria el primer, el que va originar tota la investigació, l'Oriol. Ja us dic, ara aquí anirem molt de pressa, després ja ens entendrem amb altres. Aquí simplement a l'esquerra tindreu l'animal americà, amb el seu nom en el país que aquí indico, en aquest cas Equador, li diuen l'Oriol. I a la dreta, doncs, l'Oriol català. En castellà es diu Oropèndola, veieu que no es deu gaire. I bé, per l'estructura de l'ocell i per colors, doncs, té lògica que aquest nom se li atribuís a aquesta altra espècie. Segon, el martinet. El de l'esquerra és el martinet americà i el de la dreta el martinet europeu. Com podeu veure, són pràcticament idèntics. Doncs a Haití li diuen martinet. Això en castellà es diu abetorillo, que no sembla gaire martinet. A República Dominicana i Puerto Rico passa una cosa molt graciosa. En comptes de martinet, que ja és un diminutiu de Martí, doncs li diuen martinetito, és a dir, un diminutiu del diminutiu, la qual cosa ja ens està demostrant que aquí hi ha una castellanització d'un original martinet. Bé, seguim. En aquest cas, el de l'esquerra és l'animal americà i europeu, perquè és la mateixa espècie o gairebé idèntica, té aquesta cara. I el de la dreta és un altre ocell americà que també ha rebut un nom més o menys igual. Nosaltres tenim la becada, que és un ocell de bosc, parent d'aquests, i perquè té un bec molt llarg. Llavors, el parent petit és la becassina, que és l'animal de l'esquerra. I en aquest mateix i en altres ocells similars, també d'aquests camallars de zones pantanoses, se li diu bacassa, com el de la dreta. A la dreta li diuen bacassa argentina i al de l'esquerra, tots aquests llocs d'aquí, li diuen becassina, que és el nom d'aquest ocell encara avui dia a les Balears, per exemple. En castellà es diu agachadiza i el de la dreta es diria aguja. Doncs molt bé, anem a mirar. Bé, el de l'esquerra és l'alcatràs americà i el de la dreta l'alcatràs nostre, gairebé idèntics. Aquí algú potser es queixarà i dirà, home, és que en català no es diu alcatràs, es diu mascarell. Doncs sí, però no. Es diu mascarell des de mitjans del segle XX, quan en Joaquim Maluquer va escriure un llibre que es diu Els ocells de les terres catalanes, la primera gran obra moderna sobre els ocells catalans. Es va inventar el nom, en realitat, perquè ell trobava que la gent del mar li deien alcatràs, però en alguns altres llocs li deien d'altres maneres, i alcatràs sonava molt castellà, perquè sempre tenim en ment aquest nom. I després, si busques en els diccionaris, alcatràs et diuen que és un pelicà americà, hi ha una confusió molt gran amb això. Tot el que va dir, mira, m'invento un nom i ja està. I es va inventar el mascarell. Això m'ho va confirmar ell personalment. Però bé, que sapigueu que el nom alcatràs està documentat des d'antic i es diu aquí a la costa es coneix com alcatràs. Alcatràs, catràs, catrast, acabat amb T, alcatrós, camina blanca i uns quants noms més. Catrà sense alt també, catrà a seques, sense alt. Bé, no ens entendrem amb això, però bé, que sapigueu que
mirant-la, resumeix molt ràpid. Trobem que en català està documentat en variants i tot, i a més tenim sentits figurats fins i tot del mateix terme, la qual cosa ja demostra que hi ha un ús popular llarg d'aquest nom. Llavors sí que farem una cosa, que és mirar quina presència té en castellà. Molt bé. Si mirem el corpus del castellà i fem l'histograma d'aparició del mot, la freqüència d'aparició per segles, doncs si mirem el perro, surten perros per tot arreu com és d'esperar, no? Si mirem l'alcatraz, resulta que no hi ha alcatrazos fins a les cròniques d'Índies. O sigui, aquest nom no existeix abans del viatge de descoberta, que ja és una miqueta sospitós. I, encara més sospitós, després tampoc no existeix. Hi ha un alcatraz allà al segle XVII, perquè un llibre parla de l'inventari del rei no sé quin que tenia un diu Hololi d'un alcatraz, doncs és aquest. I ja està. I després fins al segle XX no hi ha alcatrazes. O sigui que tampoc no s'aguanta amb el corpus de la llengua que aquesta paraula sigui castellana. Jo crec que és que no només la diem catalans i castellans, sinó que els castellans l'han agafat de nosaltres. Però bé, com a mínim el que sabem segur és que aquí aquest animal es diu alcatraz. Això ja m'ho salto perquè ja parla de la... es podria parlar de l'etimologia i això, però... Bé, només una cosa que sí que té a veure amb l'etimologia. Albatros, que és aquell gran ocell marí enorme, ja coincideixen, o sigui, tots coincideixen els investigadors que el nom aquest deriva de... és una corrupció d'alcatraz, diuen ells. Però clar, albatros acaba amb OS, i si tenim en compte que a València hi ha una variant del nom d'alcatraz, és alcatros, des d'aquí teníem molt més fàcilment un albatros, un alcatros. Per tant, ens quadra més bé amb el català. Bé, ara anem al segon grup d'espècies que tenen el nom català, però una miqueta modificat, molt poc o molt, ara ho veurem. Rossinyol i rossinyol. No és que s'assembli molt l'ocell, però tots dos canten molt, tenen un cap molt variat, són famosos pel cant. Llavors Haití, que té a l'esquerra, diuen rossinyol, se'n menja l'ena i prou. Anem a veure un altre. Vedrego, el de l'esquerra, i que m'ha sortit aquí, aquest. Baldriga, el de la dreta. Ja és el que per les consonants no és la mateixa paraula. Llavors, ja veieu, són pràcticament idèntics, la baldriga de les Balears i la baldriga de les Antilles. I a Saba, que són les Antilles, una illa de les Antilles holandeses, li diuen així en aquest ocell. En holandès té un nom impronunciable que no s'assembla ni remotament a Vedrego. Molt bé, un altre. A veure, aquest de l'esquerra és un mamífer molt escàs i estrany que tenen allà endèmic de les Antilles, de Cuba i Haití, que es diu el miquí. Però una característica que té és que fa olor de mesc. I a la dreta tenim l'almasquera, que també fa olor de mesc, que és un mamífer que tenim als rius del Pirineu, aquí a Catalunya. Que veieu que també té una mida més o menys semblant, també té una cua com de rata, té el musell llarg. Bé, l'almasquera és aquàtica i l'altra no, però vaja, a part d'això, tenen una mica de semblança i a més fan olor de mesc. Clar, el masquera i el miquí, tenen una semblança, però no és la mateixa paraula. El que podem sospitar és que també el masquera podria haver-se dit el mesquí. Jo no l'he trobat com a nom de l'animal, però sí que he trobat el mesquí aplicat a una planta que és el Narcissus assoanus i se li diu així per l'olor que fa, tot de mesc. Per tant, tenim el mesquí en català aplicat a una planta per l'olor de mesc que fa i l'almiquí aquest, que jo trobo sospitosíssim que tingui el mesquí al miquí. En qualsevol cas és molt més fàcil derivar-ho del mesquí que no pas del mizclero, que seria la paraula castellana equivalent. Serval. A veure, aquest no és americà, això és un fèlid africà. El que passa és que
En català tenim els links. El links tradicionalment no es diu links. Popularment es diu llop cerver o gat cerver. Llavors, mirant les etimologies de cerval, t'ho fan venir del lobo cerval, en portuguès, que podria ser. Veus, lobos, escrit amb C, però que es pronuncia com una S, doncs pot ser. El lobo cerval, o el linx, s'assembla en el cerval que heu vist abans. És a dir, també és un fèlid amb la cua curta, atacat, per tant, s'entén que li posin el mateix nom. El que passa que també llop cerver també es diu llop cerval i tenim una documentació a les faules d'Isop que parla de l'ull llop cerval. O sigui que també, igual com podria venir del portuguès, podria venir del català. En aquest cas queda així com una probabilitat i prou. I aquest és el nostre llop cerval. Molt bé, ara passarem al grup que tenen noms catalans però que no es corresponen amb cap animal català. Però que el nom és òbviament català o de derivació catalana. Aquí tenim la guaita caiman, que si està la guaita, doncs els castellans no la guaiten gaire, normalment. I aquest realment fa això, és a dir, és un parent del martínez que heu vist abans i dels bandes pescaris i tota aquesta colla, que el que fan és, doncs, es posen en aigües que els hi vagin bé per la vida de les potes que tenen i es queden a la guaita esperant que passi algun peix o algun altre animalet que puguin pescar. Es queden com petrificats, com una estàtua. Llavors, a guaita caiman li encaixa bé per la conducta aquesta. Això de guaitar jo considero que és clarament català. I encara en tenim un altre, la guaita camino, que aquest aguaita ajagut en els camins. Vas de nit i el trobes ajagut al camí. I aquí li diem enganyapastors, per exemple, o siboc i altres noms així, però bé. Però si també aguaita, tornem a estar que aquest nom jo no em crec que vingui del castellà. Aquí tenim el leñatero, que aquest tampoc tenim un ocell que es digui així. Aquest ocell rep el nom pel niu aquest que fa, ja veieu, sembla un munt de llenya. Tota branques molt vastes i com si fos un munt de llenya. Clar, en castellà seria un leñador, el que pila llenya. En català ara en diríem llenyataire, però si mireu a qualsevol diccionari, el Corimoll o Coromines, doncs trobareu que llenyater i fins i tot lenyater, amb una sola L, és d'ús habitual en català fins al segle XIX, com a mínim. Que està ben documentat. I tots els usos que trobes en castellà de leñatero són només referits a animals i sempre d'Amèrica. La qual cosa tornem a estar en que ens quadra molt més com a... Mofeta. A veure, aquí el primer és que aquest animal, ja ho coneixeu tots, el que fa molta pudor i tot això, hi ha moltes espècies, tant a Àfrica com a Amèrica. No el tenim a Europa. Llavors, jo sabia que a Amèrica també es diuen zorrinos o zorrillos. Llavors vaig fer una cerca per comprovar a veure si Mofeta realment era de molt ús o no era de molt ús. Tenim 590.000 resultats amb zorrillo, que clar, zorrillo també inclou una cria de guineu, vull dir que no tots són de la Mofeta. Amb zorrino només 149.000 i amb Mofeta gairebé mig milió, 491.000 també. Per tant, és un terme d'ús molt comú a Amèrica. Bé, llavors, si mires les etimologies, t'ho volen fer venir del gas mafític que fa pudor, que és un gas dels volcans i tot això. Això és el que explica. Però ja veureu que hi ha una altra opció. Si mirem en el corpus de la llengua, encara és pitjor que el català. No hi ha mofetes. En castellà, el nom aquest no existeix. Apareix al segle XX. Abans no hi ha cap aparició. Per tant, no és una paraula castellana. En Coromines ens explica que mofa sí que existeix en castellà i en totes les llengües hispàniques. Però mofeta és creació exclusivament catalana, com s'ho estranya a les altres llengües hispàniques. Recordeu que en Coromines, a part de fer el diccionari etimològic
del català també va fer del castellà. O sigui que s'han de quedar. Clar, llavors, si realment ve del terme català mofeta i no té res a veure amb el gas mafític, que hauria originat mafita més aviat, se li ha de donar una explicació perquè aquest nom. Perquè mofeta en català vol dir això, fa referència a vulves, no? Però no té res a veure amb la pudor. Bé, doncs hi ha una explicació convincent. Si mireu la foto de l'esquerra, teniu la mofeta que us ensenyarà la primera fotografia, a punt de deixar anar una ruixada del seu líquid aquell espantosament pudent. Però abans de ruixar-te amb això t'avisa, i la manera d'avisar-te és ensenyar-te el cul. Posa de cul amb la cua amunt, i el de la dreta t'ensenya el cul, però a més fent la vertical. Vull dir que encara sembla que qui posi sentit de l'humor a la cosa. Clar, jo entenc que això que fan, d'ensenyar el cul a algú, és una actitud mofeta. Vull dir que a mi em quadra com a explicació del nom. Molt bé, tots aquests són els que hem passat ràpid i us en podria posar uns quants més, hem triat només aquests exemples. Clar, si tots aquests noms fossin tots a Cuba, doncs potser, mira, va arribar allà un boig dels animals a Cuba i va començar a batejar el nom i van quedar uns quants noms. Podria ser una... Llavors, si jo agafo aquest exemple i algú ja sap de tota Amèrica, estic fent cherry picking, que és del que ens acusen els detractors. Però en aquest mapa he marcat amb punts vermells tots els països on es troben aquests noms que us he ensenyat i altres, clarament catalans, i veieu, li podríem afegir encara Brasil i ja estem amb tota Amèrica Llatina. O sigui que no és una cosa puntual. Per tant, no és cap anècdota, sinó que és un fet generalitzat. Molt bé, ara veurem dos exemples més de noms que no són catalans, cap dels dos, i que són zoònims que han viatjat. És un zoònim d'Europa que ha anat a per Amèrica i un d'Amèrica que ha anat a per Europa. A veure d'on surten i on van a parar, saps? De quin país venen i a quin lloc arriben. Que això també pot ser il·lustratiu sobre la història de cada lloc. Començarem per la taràntula. La taràntula, a l'esquerra tenim les taràntules americanes, aquestes tan grosses que tots heu vist en pel·lícules o en les... Ara estan de moda, hi ha gent que en té a casa, no? Bé, aquestes són també unes aranyes que fan por, algunes fan un pam, I la de la dreta és la taràntula europea, que és el nom original, en aquest cas, el nom va d'Europa cap a Amèrica, com els d'abans. Però aquest nom és italià. I es diu taràntula perquè ve de Tarento, que és el regne de Nàpols, al sud d'Itàlia. Llavors, aquesta mateixa aranya, la de la dreta, és grosseta, però no fa pa. Aquí a Barcelona, en algun dels parcs que queden, els parcs més naturals, la podeu trobar, que la tenim també aquí. I aquí, si n'agafes una i et pica, doncs arribes a casa i dius, m'ha picat una aranya. Però a Nàpols no són com nosaltres, allà si pica una aranya, doncs ja coneixeu el caràcter napolità, doncs ho aprofiten i organitzen una festassa, perquè tenen la llegenda que diu que si et pica la taràntula, que és perillosíssima, l'única cura que hi ha és ballar la tarantela. O sigui que ràpidament fan venir els músics i vinga a ballar la tarantela. D'acord? Llavors, això al regne de Nàpols. Quan es va descobrir Amèrica ja sabeu qui hi havia, qui controlava el regne de Nàpols, no? No eren els castellans. Si els catalans que estaven a Nàpols van sentir parlar de la faula aquesta, de la taràntula, que és una aranya tan perillosa, quan arriben a Amèrica es troben aquestes que fan por, deuen dir, aquesta deu ser la famosa taràntula. I li van aplicar aquest nom. És a dir, que de moment la història coneguda i no discutida per ningú ens quadra amb el fet que van ser els catalans que van portar el nom a Amèrica. Quadra molt més que amb els castellans, que no tenien per què saber que al sud d'Itàlia hi havia aquesta llegenda amb la seva aranya. I ara veurem el mico que ha fet el viatge invers. Vull dir, el mico no és un nom català, és un nom indi, amerindi. Diuen que sí del Carib, o bé, no està molt clar, però és un nom que va venir d'Amèrica i va anar cap a Europa.
Clar, si els conquistadores eren extremeños, doncs a Extremadura haurien de parlar de micos, per referir-se a les mones. Però resulta que més aviat no. O sigui, en català tenim mico, s'ha popularitzat fins al punt de passar per sobre de mona, que encara existeix, però vull dir, fem servir bàsicament mico, i en canvi a Castella ningú parla de micos. Si ho busqueu en el diccionari surt, perquè com que surten les cròniques d'Índies, cap al drae, però ja està. Bé, el que dèiem. Ells tenen, per exemple, hacer monerías és una dita castellana, però dites en mico no en tenen. En canvi, nosaltres tenim unes quantes dites en mico. Mico filos, mico palazzo, mico. Rebre un mico, que és tenir una sorpresa desagradable. I anar a mico vol dir treballar en contraban o altres assumptes delictius. Per tant, aquí hi ha d'haver una tradició llarga d'ús de mico a Catalunya, que no veiem a Castella. O sigui que si el terme americà va parar a Catalunya i no va parar a Castella, doncs alguna cosa ha de voler dir també. I ara ja, vist que tot això ho prometia tant, jo m'estic trobant aquí molts noms catalans, Amèrica i no només Amèrica, doncs a veure, hi ha... Aquí falta... Bé, no sé si s'explicarà després, igual. Doncs vaig decidir posar a prova la teoria. Nosaltres defensem aquesta hipòtesi, doncs el que faré ara serà agafar un nom que encara no he investigat, un nom que a mi no em sembli clarament amerindi. Per exemple, si jo trobo Tlaquatsi, doncs dic, home, això és un nom nàhuatl, clarament, no? Però si trobo Zarigüeya, Zarigüeya no em sona indi d'entrada, no, amerindi, doncs ha de ser una castellanització d'un nom català, si fem cas de la hipòtesi que estem defensant. Podria ser un nom castellanitzat. I vaig fer això, vaig agafar Zarigüeya i doncs descastellanitzo el nom, a veure a quin nom català arribo. Si trobo aquest nom atribuït a un animal i a més és un animal que s'assembla a la Zarigüeya, doncs escolta, això ens està reforçant molt la hipòtesi. Doncs ho vaig provar. Aquesta és la Zarigüeya. A què diríeu que s'assembla? Aquí no ho tenim. Això és un mamífer americà marsupial, del grup dels marsupials, que no només estan a Austràlia, estan també a Amèrica del Sud. Aquest és l'únic que també arriba a Amèrica del Nord. I és grossot, és més gros que una rata, això. Una bona mida. Clar, ja et dic, aquí no el tenim, però vaja, això si jo ho hagués d'equiparar a algun animal europeu, a mi amb aquesta cua que té i aquestes orelles em fa pensar en una rata grossa, una rata de claveguera, més grossa del normal, però bé. Simplement amb el musell més llarg, no? Però vaja, més o menys té pinta de rata. Doncs bé, anem a fer això, anem a fer l'exercici. Doncs si això ha de ser un nom català camuflat, fet passar per castellà, el descastellanitzo. Li vaig treure la dièresi perquè a l'edat mitjana no posaven ni accents, doncs molt menys dièresi, això no m'ho crec i li trec la dièresi. Llavors estem amb una Zarigüeya o amb una Zarigueya, podria ser. Aquest ella, dic això, sona molt a iaieig, no? Els castellans iaiegen. I podria ser una doble R perfectament. I en castellà moltíssimes paraules que amb Z corresponen a una C trencada en català. Doncs podria ser una Sarigueya. Sarigueya a mi em sona molt bé en català. Deu ser que tu creus, no que sona bé. Pot començar amb S perfectament, perquè a l'inici de mot, doncs... Bé, doncs jo em vaig quedar amb Sarigueya, Sorigueya, potser, perquè a partir d'un manuscrit, una A i una O, però vaja, una cosa així. Bé, ja està. I a partir d'aquí hem de trobar alguna cosa que quadri. El que passa que això d'entrada a mi no em deia res, perquè no conec cap animal català que es digui Sarigueya ni Sorigueya.
i no estava aquí una mica encallat, però de Soriguella anar-li donant voltes em va venir al cap el Xoriguer, amb X. I va, anem a buscar. Perquè, a veure, clar, aquest ella al final és un diminutiu en català, si això és català és un diminutiu. Hauria de ser diminutiu de Sariga o de Soriga, no? Bé, doncs, llavors, quan em va venir cap al Xoriguer, dic, vaig a mirar què diu el Corominers de Xoriguer. I és molt interessant el que diu. El primer que et diu és que no es deia Xoriguer, es deia Soriguer. I ja tornem a recuperar la S. I a més, clar, si el perdiguer caça perdius, el soriguer caça sorius. No? Doncs bé, ens diu que la primera documentació ja és del 1460, Soriguer, amb S. I que n'hi ha el Jeroni Pau que es queixa que no en diguem Soriguer perquè això s'ha de dir Soriguer de tota la vida, no? I que bé, que si el Falco Soricarius, aquest ocell és el falconet del Xoriguer o Soriguer que caça ratolins. Bé, doncs rates i ratolins de moment ja anem encaminats. A més, Soriguer existeix com a cognom, Soriguera és un poble també, etc. És a dir que tot això ho tenim documentat i de moment ens porta a un animal que caça ratolins. Aquí tenim la musaranya del gènere Sorex, que és un dels gèneres de la família Sorícids. Ja tornem a estar amb el Soriguer, o Sori el que sigui, la mateixa arrel. No és un ratolí, però té pinta de ratolí, amb el musell més llarg. En francès, un souris és un ratolí. La mateixa paraula. D'acord. Llavors, segons les etimologies oficials, la zarigüeya vindria d'un terme amerindi del Brasil, però que hauria originat zarigüeya, amb aquest ell al final. És a dir, no parteixen de Soric o Soriu o Sariga o Soriga, com jo, sinó que se'n van ja amb l'ell aquest. Bé, doncs, si fos així, costaria d'entendre que que el que us he ensenyat a la fotografia primera, aquest gros, la zarigüeya grossa, la que arriba als Estats Units, en obres antigues, tant en italià com en francès, es digui Sariga. Ha perdut aquest ella pel camí, no? El que jo dic que és un diminutiu, no el té. Això ja no ens quadra amb l'etimologia que ens explica. Però en canvi em quadra amb el Soric, o Soriguer, pot quadrar amb això, després ja ho veurem, m'ha de quadrar tot. De moment em quadra més. Seguim investigant. Llavors, mirem, al diccionari de Mistral del provençal francès, al segle XIX, trobem Sarigo. I bé, és un animal, no deixa molt clar quin és, però Sarigo. I també parla del sarigón o el sariguet, que és el petit de la sariga. És a dir, tenim en occità o provençal ho tenim. Llavors, sariga en els diccionaris moderns sí que surt, però ja com a aplicat a la zarigüeya, però no. Sinònim d'opòssum, que també és la zarigüeya, és un sinònim. I llavors, et diuen que sí, que ve del francès sarigui i que això ve d'una llengua indígena del Brasil. I en castellà diuen que ve de sarigueia d'un portuguès brasiler. I alguns s'inventen un sarigüeya i d'aquí ho fan venir. Llavors, si anem a la primera documentació, és al segle XVI. I fixeu-vos que és la primera vegada que ho trobem amb una obra escrita. I diu, parla de la raposa o comadreja que iguale a las cualidades del tlacuachi. Llavors, entre parèntesis, zarigüeya. O sigui, com volent dir, el tlacuachi és la zarigüeya, per qui no sabia què és. La qual cosa ja t'està dient que el terme és més ampli. Però bé,
Després, una mica més tard, 1780, una altra aparició a les obres escrites, et parla altra vegada del Tlacuatzin y que en otras partes tiene los nombres de Churcha, Zarigüeya i Oposo. I fins al segle XX trobem en un llibre valencià que encara parlen d'un parent, o sigui, de l'opòssum aquest. En aquest cas, parlant dels marsupials, et parlen del canguro i de la sariga, d'Austràlia, però hi ha espècies semblants a una zarigüeya a Austràlia i Amèrica. Bé. Què passa amb el Tlacuatzin? És a dir, hem vist que la primera documentació de zarigüeya ens parlava del Tlacuatzin. Sortia zarigüeya com a que sí que és la zarigüeya, però parlant del Tlacuatzin. El Tlacuatzin, aquest nom sí que ja queda clar que no és català, és el marsupial més petit de Mèxic, que té la mida d'un ratolí. Si aquest és la sariguella, que defenso jo, sí que és normal que tingui un diminutiu. És un animalet així. Si la sariga podria ser una rata, perquè s'assembla l'animal a una rata, la sariguella seria una rateta. En aquest cas quadra perfectament amb el que esperàvem. És a dir, hem descastellanitzat el nom suposat català, hem arribat a un nom, resulta que està relacionat amb els ratolins i musaranyes i rates, i sariguella té un diminutiu perquè parla del parent més petit que hi ha d'aquest grup. Llavors encara faltaria trobar els surius, surics, surigues, això documentat en català, antigament, perquè digui, no sé si estàs inventant la documentació en català. Doncs no me l'invento. Perquè aquí tenim un nom, un llibre molt antic, això deu ser el segle XIV, perquè té un català que costa d'entendre. És un llibre sobre la cura dels ocells rapinyaires, per falconeria, els ocells de falconeria. Com els has de cuidar, què els has de donar de menjar, què fer quan estan malalts. I en un punt diu, dóna-li a menjar surics, que és una de les coses que es fa per alimentar els rapinyaires, se'ls donen els ratolins. Doncs aquí tenim els surics. I més endavant diu, pren suriu menut capulat i dóna-li a menjar. Dóna-li i serà gallí. O sigui que tenim els surics i surius. O sigui que ja tenim el ratolí amb el terme suriu, que pot haver originat perfectament. Si el suriu o suric és el ratolí, doncs la sariga. Jo penso que no és forçar gens pensar que en català era la rata. I d'aquí surt la sariga i la sariguella. Ara ja posem a prova altra vegada la teoria, però amb un cas una miqueta més encara més representatiu, diríem, perquè a veure, què va passar? Jo m'estava mirant una guia de mamífers xilens i vaig veure un parent de la sariguella, justament, que s'assemblava molt a la rata sallarda, un rosegador que tenim aquí als Països Catalans. I li deia marmosa. La resta de noms de la guia aquella, els noms que eren clarament americans, eren d'aquell... O sigui, se n'anaven molt lluny de tot el que estem acostumats. A mi marmosa no em sonava un nom xilè, de llengua vernacla, no? I a més, si l'animal s'assemblava molt a la rata sallarda, i tornem a aplicar la nostra hipòtesi i donar-li validesa, això voldria dir que marmosa, que s'assembla molt a marmota, hauria de ser sinònim. Per tant, aquell animal xilè es deia marmosa a partir de les nostres marmoses o marmotes. Però això voldria dir que marmota no és l'animal que tots tenim en ment, aquest del Pirineu gros així, un rosegador gros així, sinó que havia de ser la rata sallarda, que és a mig camí entre la mida d'un ratolí i d'una rata. Clar,
Bé, doncs, aquesta és la deducció a partir del que jo veia, partint de la bondat de la hipòtesi nostra. Doncs anem a comprovar, a veure què hi ha sobre aquests zoònims, si anem mirant documentació antiga. Primer farem les presentacions. A l'esquerra teniu la marmota alpina, que ara quan parles de marmotes tothom li ve al cap això. És un animal... Bé, de moment anem a dir-vos qui són aquests i ara entrarem en detall en cadascun. Bé, a veure, els de la dreta són les rates sallardes. Les rates sallardes del mig, rates dormidores, així en genèric. La de dalt seria la rata dormidora grisa o rata esquirolera, té més noms. La del mig la rata sallarda i la de baix la rata dormidora rogenca. Totes aquestes tres estan als Països Catalans. Aquestes rates dormidores passen l'hivern hivernant, igual que la marmota, l'única semblança que tenen, i estan totes als Països Catalans i són conegudes popularment. Perquè resulta que sobretot la del mig, la rata sallarda, que també es diu rata de celler, i té més noms, viuen molt a les masies. O sigui, es troba, tant la trobes en una barraca d'eines com en una masia. En les golfes, en els cellers, que per això es diu rata sallarda. Per tant, és un animal ben conegut per la gent de camp, de tota la vida. Llavors, anem a mirar què en trobem d'això. Bé, també trobem marmosa en anglès i vol dir el mateix que el que ens diuen ara els diccionaris moderns sobre marmosa en català, que és el mamífer aquest sud-americà del qual us estic parlant, el mamífer xilè o d'altres llocs d'Amèrica. També trobem marmoset, que ho fan venir d'un altre marmoset, documentat ja al segle XIV. O sigui que aquí ja estem amb un nom que clarament no és d'origen americà perquè ja el teníem abans de la descoberta. Bé, de moment ho tenim a França. I a més ho relacionen etimològicament amb murmurar. Això serà important, ja veurem per què. I també marmoset, en anglès, en francès com a mínim, es refereix al tití, al mico aquest americà petitó. Com anem d'ara? Va, sí, encara. Bé, llavors, el que dèiem, com que ja està, marmoset està documentat des del final del segle XIII, no pot ser un animal, un nom que vingui d'Amèrica. Bé, llavors, si en comptes de marmosa busquem marmota amb T, la primera documentació en castellà entre cometes, i poso entre cometes perquè ens trobem contínuament quan estem investigant aquestes coses, que les obres suposadament castellanes a la que llegeixes una mica no és que allò de castellà res de res, perquè hi ha dites catalanes d'aquestes que no es pot traduïdes literalment, vull dir, ja veus que allò és una traducció a partir d'un original català feta per algú que no domina el castellà. Però bé, com que està escrit oficialment en castellà, ho poso així. Del 1499, molt bé, al teatre completo. I parla d'este animal, marmota o lirón. Tornem un moment enrere. No, això és endavant. Els tres de la dreta, les rates dormidores, en castellà es diuen lirones. Això és el lirón. Lirón careto, lirón gris, els que vulgueu, però lirones. Molt bé. Doncs, i aquí veieu que aquí ens equipara marmota amb lirón, que ja és una mica la meva deducció de quan vaig veure la fotografia de l'animal americà, que s'assemblava a la rata sallarda, i aquí ens equipara rata sallarda amb marmota, perquè el lirón careto és la rata sallarda. Molt bé. Però a més ens diu que parla de la marmota o lirón que vive en el sueño, disforme figura formada en un leño de paja o de heno relleno costal, és a dir, que ens està dient que ha trobat una marmota en un sac de fenc. En un sac de fenc no hi trobes marmotes alpines. Però si està en un celler sí que pots trobar una rata dormidora i per anar allà perfectament. I per què disforme figura? Doncs perquè quan l'hivern està així. Els cargolen i queden així, passen mesos dormint així.
D'acord? Per tant, de moment ja tenim l'equiparació de liron i marmotes, el que suposava. Llavors, si mirem liron en el corpus, trobem lirons des del començament, com trobàvem amb el perro, no? Però marmota, en canvi, no. Només apareix per primera vegada l'any 1604. Després desapareix altra vegada i després torna a aparèixer una mica. O sigui, tornem a estar en un terme d'aquests que dius això surt en obres que estan escrites en castellà però que no quadra com a paraula castellana genuïna. I si mirem això, un diccionari bilingüe, castellà-francès, doncs ens apareix marmota, però com a sinònim de liron. El 1606, un altre diccionari francès, doncs ens parla del marmot, però aquí parlant referint-se ja a un mico. Com hem vist que també es deia marmoset en el tití, doncs aquí marmot ja ho aplica a un mico. Més endavant del segle XVII, liron apareix en els diccionaris al Covarrubias, per exemple, y en el origen etimología de todos los vocablos originales de la lengua castellana,